La 8a edició del Festival Internacional de Curtmetratges de Vilaseca va finalitzar aquest diumenge amb l'entrega de premis al Celler de Vilaseca. Després d'una intensa setmana de projeccions, han passat més de 2.300 espectadors, fent així rècord d'assistència. Doncs la veritat ens repercuteix de forma molt positiva, molt notable, perquè també doncs, és una forma d'atracció en quant sobretot a turisme de proximitat, que és una de les nostres idees, la veritat, i té molt bona acceptació. La veritat que és un públic i omple la sala. Dona goig, la veritat. Dani Feixa s'ha imposat en París 70 el Premi Goya. Aquesta comèdia planteja si les mentides són una solució per fer front al patiment o si per contra és millor dir sempre la veritat. El curtmetratge del danès Mats Kundal ha rebut el Premi Internacional al millor curtmetratge de ficció, mentre que el Premi Internacional al millor curtmetratge d'animació ha estat per a Too Bird or Not Too Bird, de Martín Romero. Iván Morales s'ha emportat el Premi Deo Catalonia amb Xuxi, Albert Carbó el Premi del Jurat Jove amb 6è primera i finalment Miguel Canalejo ha rebut el Premi del Públic amb Ocoidado.